Vols comprometre la felicitat i la tranquil·litat de ta casa amb uns tristos 100 megues? Doncs ho tens més fàcil que mai i es pots multiplicar per 10 fins a 1.000 megues. T'oferim en Adamo i és que volem enamorar-te amb la fibra més ràpida, sols per 36 euros, preu definitiu, no sumem més. I a més, si crides ara, ho tindràs a meitat de preu fins a final d'any. Adamo, la fibra més ràpida. Hola, molt bona vesprada. Així estem. Ens hem vingut corrents des de la plaça Escola Pia fins als estudis de Telesafora, Televisió de Gandia, la comarca, per a parlar de l'ambientació de Nadal i Reis de la ciutat de Gandia i, sobretot, com va celebrar-se, com podem celebrar el dia de Reis Mags. Melcior, Gaspar i Baltasar no es quedaran sense arribar a la ciutat de Gandia. Per cert, dic que venim corres des de la plaça Escola Pia perquè allí ja hem tingut la primera jornada d'aquesta tradicional campanya de Nadal a favor del preventori infantil. Tot l'equip d'esta casa, any rere any, ens volquem en aquesta campanya solidària. Demà, dimarts, i després demà, dimecres, tornem a eixir al carrer, a aquesta plaça Escola Pia, que podem estar allí gràcies al recolzament de l'Ajuntament de Gandia, que s'ha prestat aquest espai de la plaça Escola Pia per a viure en directe allí al carrer amb totes les mesures de seguretat. Però deia jo, anem a parlar ara de l'ambient que continuem respirant de festa, de canvi d'any a la ciutat de Gandia. I clar, parlem de festa, de política festiva, i el seu regidor és José Manuel Prieto. José Manuel, molt bona vesprada. Què tal? Bona vesprada a tots. Bueno, primer que res, esperem que hagi anat bé les festes de Nadal. Deia jo que estem en plena campanya tradicional d'esta casa, del grup Radio Gandia, a favor del preventori infantil, una campanya solidària en arribar a aquestes dates, i podem estar a la plaça Escola Pia ocupant aquest espai que havia d'estar ocupat per el trenet que s'ha hagut de suspendre, no?, per aquestes limitacions, mesures de seguretat. Sí, el trenet i el patxe, primer el patxe del Pare Noel i després el patxe dels Reis, que estaven al costat. Sabeu que això també ho hem aplaçat, no se celebrarà. Hem de tindre en compte en quines condicions dificilíssimes estem vivint en aquest moment, la situació que la pandèmia té a la nostra ciutat i no solament l'evolució epidemiològica, també les recomanacions que van adreçades a tot el col·lectiu de la nostra ciutat, a tots els col·lectius, especialment a aquells que són més vulnerables, però també als que tenen la responsabilitat de protegir els seus familiars, perquè en una època de contenció pot semblar contradictori perquè estem en el Nadal es presta a molts contactes familiars, es presta a les interaccions socials, sí. Però el que hem recomanat i el que també hem fet com a exemple des de l'Ajuntament de Gandia és que no hi hagi contactes, que no hi hagi celebracions, que les poques celebracions que puguem fer siguin amb contenció, i que dins d'aixes restriccions que compartim en el moment tan difícil, almenys la il·lusió del Nadal la puguem tindre d'una manera molt més íntima, però jo crec que igual d'emotiva. De totes maneres, també l'ésser humà, les persones tenim una alta capacitat d'adaptar-nos a les noves situacions i sobretot no oblidar que està en perill la nostra salut, la nostra i la de tota la ciutadania. Anem per parts. Ara parlarem d'aquesta decoració que ocupa alguns espais de la zona pública de Gandia, que es porta a parlar de col·lectius fallers i altres col·lectius, però avui s'ha presentat, José Manuel, aquesta programació de Reis Mags, perquè deia jo que, tot i les limitacions, Melcior, Gaspar i Baltasar vindran a Gandia, no? Vindran i, a més, ho faran d'una manera solemne, igual de solemne que altres anys. No perdrem la il·lusió, però almenys seguirem aquesta recomanació de veure els Reis des de casa. Més que anar a buscar els Reis Mags, els Reis Mags aniran a buscar-nos, perquè anem a fer valdre primer la seva màgia, la màgia i la capacitat dels Reis, que en les poquetes hores que estaran a Gandia multiplicaran els seus esforços per poder treballar un poc més encara i multiplicar la seva presència en els barris, i la logística municipal i la vostra, perquè Telesafor també serà una peça important en companyia de les empreses que d'una manera altruista es presten a patrocinar els seus vehicles per a poder desplaçar a les comitives dels Reis Mags d'Orient, dels tres Reis Mags d'Orient en les seues visites per als barris. Així que jo crec que amb aquesta capacitat màgica de poder multiplicar els esforços i la logística municipal, que ha hagut d'adaptar-se a les circumstàncies, lògicament, perquè vivim el temps que vivim i nosaltres també ens hem hagut de reinventar en les celebracions, permetran que el Dia de Reis, des de casa, i això és molt important, seguir recomanant-ho
i seguir indicant-ho, podran veure els Reis Mags perquè van a passar per la pràctica totalitat dels carrers. Ah, arribaran en helicòpter, així és que quan en les cases es comencem a sentir el soroll d'helicòpter, això vol dir que els tres ses majestats, els Reis Mags de l'Orient, ja estan aterrant en Gandia. Serà a primera hora de la vesprada, quan està prevista aquesta arribada, i vostè acaba de dir, José Manuel, que segurament en aquests vehicles passaran per pràcticament la majoria de les carrers de la ciutat de Gandia, però es poden veure des del balcó, però també està l'opció des de, si passen sí, però després que tornen al sofà o a la cadira còmodament, per a veure-ho a través de Telesafor, la televisió de Gandia de la comarca, i per streaming en la web, telesafor.com, i a més important, estem destacant-ho, que nosaltres emitim ja en HD, és a dir, que podem veure tot el detall en alta qualitat. És perfecta la proposta. I tant, perquè a més van a veure territoris comuns. El missatge de l'Ajuntament de Gandia, el missatge que es produïa en la balconada de l'Ajuntament de Gandia, ja no caldrà que vagin a la plaça Major a veure'l, perquè el tindran en directe en televisió. I ahir, després de l'arribada en helicòpter, ràpidament, no direm on aterren, perquè tampoc és cosa d'anar a buscar l'helicòpter, simplement han de sentir-lo. I a més, en renou que provoca l'arribada de l'helicòpter, saber que ja estan a Gandia. I a partir d'ahir, l'Ajuntament. S'adreçaran en companyia de l'alcaldessa a tots els ciutadans de Gandia, els xiquets i les xiquetes especialment, i llançaran aquest missatge institucional que solíem fer quan acabava la cavalcada, el llançaran al principi per a poder anar-se'n després a la seu col·legiata a poder adorar al Jesuset. També mantenim l'adoració al Jesuset, perquè recordeu que els tres Reis Mags buscaven l'estrela fins al portal on estava el Jesuset, i d'ahir ja als barris i als districtes, a tots els districtes, podem dir que per primera vegada arriben a tots els barris, pràcticament a tots els carrers. Ja veurem com fem aquesta logística màgica per a que passen per els poquets carrers on és més difícil perquè són més estrets, però està tot preparat per a que des del portal, des dels balcons, preferentment des dels balcons, i aquest és el missatge que hem de repetir moltíssim, es veig el pas dels Reis Mags, no en forma de cavalcada, recordem que enguany no hi ha cavalcada, però que està tot preparat perquè la màgia dels Reis és infinita i també les capacitats vostres i de l'Ajuntament per a que almenys des de casa es puga veure el pas dels Reis Mags per primera vegada, ja dic, fora del seu circuit oficial, del recorregut que solia ser habitual, i a més esforç que els permetrà anar des de Marxuquera fins al Grau, des de Beniopa fins a Santana, i des de Elíptica, Corea, Raval, tots els districtes de la ciutat tindran Reis Mags. Mm. Això serà el pròxim dimarts, dia 5, la màgia de ses majestats, els Reis Mags de l'Orient, invairan tots els racons de la ciutat de Gandia, i ho podem viure en directe i veure en directe així en Telesafor gràcies al desplegament dels tècnics, tota la professionalitat de l'equip tècnic, dels nostres companys, que faran possible que totes les persones des d'ahir, des de les seues cases, pues, puguen viure aquesta màgia i transmitir-la en la mesura del que sigui possible. I el que vostè acaba de dir, que aquests diversos escenaris, com pugui ser l'interior de l'Ajuntament o en l'adoració del Jesuset, també no pot haver públic físic allí, però no anem a perdre detall del que passe en l'interior, no? en esos espais. Però una cosa, avui també s'ha donat a conèixer, José Manuel, parlem de Reis, i els més menús de casa tenen un paper important, estan esperant-ho, i ells poden fer alguna cosa per a que el Rei Mag, el seu rei, siga amb el seu Gaspar o Baltasar, s'adreci ahir directament. Què han de fer? Sí, efectivament, sabeu que tampoc mantenim una de les coses... Clar, això de la pandèmia i l'evolució epidemiològica ja vam dir que condicionava absolutament tot el que anàrem a fer. Vam presentar una programació, però sabeu que els nostres números no eren bons i primer seguint les recomanacions i després en un exercici, jo crec que de coherència, hem anat adaptant-nos al pas dels esdeveniments i com una setmana així sabeu que és molt canviant en l'escenari epidemiològic, hem hagut també d'adaptar el que hi havia previst. No hi haurà patge reial, no hi haurà la possibilitat de poder anar a la concentració del patge reial, però sí que tenim l'oportunitat d'adreçar-nos a través d'un correu electrònic als Reis Mags d'Orient per a que els Reis Mags d'Orient, a tots els xiquets que els escriguen, en aquest correu pot haver des d'una carta fins a una petició, una voluntat de que s'adrecen a les famílies i que els puguen transmetre la màgia dels Reis també des de casa d'una manera personalitzada. Ja hem parlat amb Ses Majestats dels Reis, i com estos dies en Orient, mentre els patges van preparant la logística, ells també tenen aquest temps disponible per als xiquets, adreçaran un missatge personalitzat a tots aquells xiquets que vulguin escriure en els dies que ha comprès l'Ajuntament. Fins al dia 4 de gener podran fer aquestes peticions, solament fins al dia 4, i ahir tindran
la possibilitat de que els Reis Mags els adrecen un missatge personalitzat a cadascun dels xiquets com a recordatori, que a banda de ser bons i de fer cas a tots els consells, especialment en aquest any tan complicat, pues fer-los saber que també els xiquets han estat a l'alçada de les circumstàncies, i tant, perquè han viscut confinament, reclusió, nova normalitat, curs amb mascareta, i jo crec que enguany es mereixen que els Reis Mags estiguen també dins de la casa de cadascun d'ells. Ja ens ho deia el Pare Noel, perquè no sé si vostè sap que el vàrem entrevistar la setmana passada, el vàrem entrevistar al Pare Noel, i es deia això, que reconeixia que enguany tenia més motiu per a dur-los regals, perquè era coneixedor, ja sabem que el Pare Noel s'entera de tot, que havien sigut molt responsables en aquesta tornada al col·le, en les noves circumstàncies, que si per als adults, per a nosaltres, ja és complicat arribar a entendre o assumir totes les limitacions, es podem imaginar, no?, el que suposa per als més joves de casa, i ho han demostrat, que saben. És que han sigut un exemple per a tots. Sí. Nosaltres, els majors, hem fet les normes o hem fet valdre el compliment de les normes, però els xiquets, sense necessitat de demanar-los que les compliren, han fet un exercici magnífic d'adaptació a les circumstàncies, moltes vegades incompreses, perquè jo em pregunto, no tinc fills, no tinc xiquets a prop, però sí que tinc amics que tenen xiquets menudets, i sempre me feia curiositat la sensació de saber com estaven vivint, no? L'adaptació a les noves normes d'una manera pedagògica, perquè no és tan fàcil entendre que hi ha que conviure amb una nova normalitat, que la nova normalitat imposa una distància interpersonal, que les mesures de protecció s'han d'enfortir, que el curs escolar no ha de ser un curs escolar tal com estaven acostumats a viure'l, i la vida, si ens ha canviat a tots, deixa una petjada major quan uno és xiquet i configura els primers records i les seues primeres sensacions vitals amb una certa importància. Així que jo crec que aquest esforç mereix la recompensa, que almenys el seu ajuntament siga capaç, no ja de que els Reis arriben, que arribaran, sinó de que puguen estar el més a prop possible dels xiquets i també dels majors, que estem necessitats d'una certa esperança, perquè ja que el Nadal l'hem viscut amb tants condicionants i amb tantes normes que ens impedeixen aquest funcionament normal, almenys que aquest pedacet d'esperança puga estar així per a dir-nos que si este és el temps de l'esperança, després necessàriament ha de vindre el temps de l'alegria. Així és, però de moment disfrutem d'aquestes festes de Nadal, hem disfrutat del canvi d'any, de Reis Mags, i Gandia, tot i aquesta situació de pandèmia, no?, de crisi sanitària, no ha deixat d'engalanar-se, perquè ara agraïm més que mai la llum, el color, no?, ese ambient, i Gandia no ha deixat d'engalanar-se, i ahir el col·lectiu d'artistes fallers, José Manuel, i sabent que vostè ha tingut molta vore en aquesta iniciativa, ha aportat, no? Sí, no serà l'última col·laboració que fem, el que volem és, la pandèmia ha servit per això també, ja que hi ha molts sectors econòmics afeblits que ho estan passant encara malament, que ho han passat molt mal en l'època sobretot d'aturada de l'activitat econòmica i ara amb la represa molt a poc de la normalitat. Hi ha sectors econòmics que, a banda de viure de la possibilitat o no de poder fer festa, són sectors econòmics tradicionals, ben nostres, que no viuen d'una altra cosa que de la celebració de les tradicions festives i de les tradicions valencianes. Vam pensar primer en el gremi d'artistes fallers, en els artistes gremiats, i els vam encarregar l'engalanament de la ciutat, que a més és una inversió perquè ja es queda en la decoració de futurs Nadals, que jo crec i espero que siguin en condicions de plenitud, en plena normalitat, amb els condicionants que calga, perquè hi haurà factors de distància o de protecció que tal vegada estiguen amb nosaltres molt, molt de temps, però almenys amb una certa normalitat puguen contribuir a aquest engalanament de la ciutat, perquè també és vida i també és pols en un moment en què necessitem la reactivació del nostre comerç i que es confie i es veja que hi ha un comerç local disposat a acollir-nos, perquè ens ha acollit també en les pitjors circumstàncies. Vam parlar amb alguns artistes del gremi d'artistes fallers i vam donar la possibilitat que amb un contracte amb l'Ajuntament de Gandia poguérem participar d'aquesta ornamentació. Sí. En companyia de les llums, del contracte de les llums, que enguany també presentava novetats estètiques de posada en escena, han ajudat a l'Ajuntament amb alguns dels motius que estan sent molt fotografiats i estan sent molt repartits este Nadal, contribuint un poc a que el poc que podem viure dins de la nostra escena urbana siga gaudit en condicions de seguretat i en plenitud per als nostres ciutadans. Així que era una forma de suport al col·lectiu, al gremi, però no serà l'última, perquè volem treballar, igual que hem fet amb els indumentaristes, que ens han ornamentat l'arbre del hall de l'Ajuntament, poder treballar amb tots els col·lectius de la festa més enllà d'este Nadal, i ja estem parlant
de veure què fem quan puguem fer fira i festes, de quina manera també en la fira o en les nostres festivitats tradicionals poden estar presents d'una manera molt activa. Clar, això volen dir que la gestió dins d'aquest nou context, que ningú coneixem ni estem acostumats, ens enfrontem a un futur incert, no? I sobretot, aquesta gestió per a mantindre certa normalitat, no? Que la ciutadania donar-li alegries, com pugui ser ara, dona gust, no? Veure la plaça Major, en el centre, aquesta bola enllumenada, en la plaça del Prado, l'arbre també de Nadal, el reno al costat, gegant, aquestes lletres també de grans dimensions al costat de l'Ajuntament, Bon Nadal, obra d'artistes fallers. Clar, és gestionar, i vostè acaba de dir que de cara a la Fira i Festes també és fer partícip a tots els col·lectius, entitats, associacions, en un context que també pot donar qüestions positives, no? Sí, les festes, ara són festes, és festa sense festa, però sí. Les festes són bueno, expressions de la identitat i de les tradicions d'un poble, però són també la expressió del millor de nosaltres mateixos. I jo crec que en les festes de la ciutat han d'estar els col·lectius amb els que fins ara no havíem tingut tant de tracte, però que són col·lectius de sectors que provenen de sectors tradicionals i un motor econòmic en si mateixos, perquè viuen de la possibilitat que la roda de poder escenificar celebracions puga continuar, els exercicis fallers puguen cremar les seues falles o la ciutat puga viure la seva fira. Ja estem parlant amb ells perquè també en futures edicions de les nostres festivitats cite, per exemple, el Corpus, o cite les falles, la fira i festes, puguen estar presents i puguen tindre un al·licient i una esperança en forma d'oportunitat, de prestació de serveis a la seva ciutat, que al final és un enriquiment mutu, perquè donem oportunitat de coneixença a un sector. No és la salvació per al sector que l'Ajuntament ens puga contratar, però sí és una finestra oberta per a saber que segueixen ahí, que necessiten d'una oportunitat en la ciutat i que treballen de que aquesta oportunitat siga també un espai de desenvolupament econòmic per a tots, per a l'hostaleria, per al comerç, per a tots els sectors que necessiten d'un impuls, especialment ara on tants condicionants impossibiliten aquesta interacció social, que no deixa de ser la festa en si mateixa. Però bueno, estaran ahí i podrem narrar-ho, jo crec que d'una manera molt pròxima. I a més, disfrutar, perquè tenim aquesta consolidació de la morada que ens regala als vianants aquests espais, no?, tan fantàstics del centre històric per a disfrutar d'aquest ambient de festa, de canvi d'any. Ja per anar tancant aquesta entrevista, José Manuel, anem a recapitular. Primer, abans de dir el que passarà el dia 5, que es pot seguir així en Teresa Forn en directe amb Reis Mags, anem a recordar per als més menors de casa que prenguin nota el pare i la mare, la família. Què han de fer, què poden fer abans del dia 4 per a que Reis Mags puguen adreçar-se a ells? Com ho han de fer, resumidament? Bueno, els donarem i apareixerà imprès, així baix, suposo que també el posareu vosaltres, la direcció de correu electrònic. Han d'enviar un correu electrònic, el sobreimposarem així i també el farem públic perquè l'hem presentat este matí a través de tots els canals de l'Ajuntament. I en aquest correu electrònic els Reis Mags els enviaran un missatge personalitzat. Això és des d'este 28 fins a des d'este dilluns fins al dia 4 de gener. I això serà, aquest és l'espai d'interval que hem donat per a que les peticions als Reis Mags puguen arribar. Ahir ja dic, des de la carta fins a qualsevol desig o qualsevol missatge d'esperança que volen que els Reis adrecen a cada família. Ahir els Reis Mags d'Orient ja ens han dit que fins al dia 4 no tenen altra feina mentre esperen per a l'anada a Gandia. I el dia 5, l'helicòpter, l'arribada, a les 16:50 aproximadament estaran disposats a entrar a l'Ajuntament de Gandia i ahir tots els horaris són més o menys com en altres anys. Aproximadament a les 6 haurà acabat aquesta adoració al Jesuset. Recordem que totes aquestes activitats són sense públic i a partir d'ahir a esperar a casa, des del balcó, preferentment, casa oberta de bat a bat, perquè la il·lusió dels Reis Mags estarà en la pràctica totalitat dels carrers de Gandia. Així és. Pues a partir d'això ara, a partir de les 16:50, més o menys, també en casa, mirant per la finestra, mirant per el balcó, i Telesafor en marxa. També la web telesafor.com per streaming, per a viure tot el detall, per això estan treballant els nostres companys tècnics, per a portar la màgia
amb les imatges de Melcior, Gaspar i Baltasar a la ciutat de Gandia. I que no s'obliden que fins al dilluns, tota una setmana, ja tens de sobre per enviar ese mail i que Reis Mags s'adrecen, ho tinguin en compte, enviar un vídeo per agrair i demanar també, per què no, als Reis Mags de l'Orient. José Manuel Prieto, moltíssimes gràcies com a regidor de Política Festiva de l'Ajuntament de Gandia per estar amb nosaltres. I demà continuarem en la campanya de Nadal del Prebetori Infantil, que una vegada més convoya a tota aquesta casa del Grupo Radio Gandia. I torno a insistir, agrair que s'hagin deixat ocupar ese espai de la carpa que està en la plaça Escola Pia. Moltes gràcies, José Manuel. Gràcies a vosaltres per l'esforç que vos ve, perquè el dia 5, mentre molts esperen, molta gent treballarà perquè això siga possible, des de tècnics municipals, sí, fins a vosaltres, mitjans de comunicació, Telesafor en este cas, i que fiquen Telesafor perquè és una oportunitat única de veure el rei en l'Ajuntament de Gandia com si s'estiguera dins de l'Ajuntament, que serà lo important, que tots puguem ser partíceps. Jo crec que del primer dia d'esperança, després de molts dies, sense poder tindre aquesta esperança. Ai sí, esto siga per la màgia de Melcior Gaspar i Baltasar. Moltes gràcies, José Manuel. Una abraçada. Gràcies a vosaltres. Posem nosaltres el punt i final, ja veuen, prenguem bona nota, durant tota aquesta setmana, fins al dilluns, dia 4, enviar al correu electrònic que s'ha informat avui totes les dates per a enviar aquesta carta audiovisual, no?, a Reis Mags de l'Orient. I el dia 5, en directe, en Telesafor, per streaming, en la web telesafor.com, tota la màgia des de l'arribada fins a la retirada de Reis Mags de l'Orient, retirada per anar a les cases. Ja saben, des de primera hora del matí, de la vesprada, ese dimarts, dia 5, així en directe, Melcior, Gaspar i Baltasar, compartim amb ells tot aquest viatge que fan per la ciutat de Gandia. Gràcies per estar ahí i continuem disfrutant d'estos dies. Vols comprometre la felicitat i la tranquil·litat de ta casa amb uns tristos 100 megues? Doncs ho tens més fàcil que mai i es pots multiplicar per 10 fins a 1.000 megues. T'oferim en Adamo i és que volem enamorar-te amb la fibra més ràpida, sols per 36 euros, preu definitiu, no sumem més. I a més, si crides ara, ho tindràs a meitat de preu fins a final d'any. Adamo, la fibra més ràpida.